La nova arribada de la Medial, 2603. Una nova arribada, dues arribades més, 2-6. S'han completat el pas per Masella i la Molina, com és el cas. Felicitats als primers participants de l'Endurance que estan arribats, 636. A meta ara mateix. Arribada conjunta a la meta. Benvinguts. 40 minuts, 26 segons. I ara el dorsal 442. Benvinguts. Ivan Mateo, 5-3, entra també ara Luis Ramírez, Tuller, 5-47-47, Enric García, 5-47-01, Javier Esteban, del Real Club de Polo de Barcelona, Diagonal Bici, 5-40-33. I Francisco Solabert, de la C. Sant Just, 5-45-56. El dorsal 510. Més arribades consecutives. Molt bé! 734 i 627 a meta. Molt bé! I de 32 i 33 de Barcelona acaben d'arribar. Tenim més temps. Més arribades. Vanessa Caballera del Real Club de Polo de Barcelona al mateix temps. Albert Xessa, 5-47-01, Joan Sabinó, 5-47-48, i Toni López Cruz, del Club Ciclista Banyoles, 5-52-01.